Mm. Hola, Mariona, bon dia. Bon dia, Mercè. Doncs fem aquest petit vídeo per explicar-vos una miqueta el curs que durem a terme, una matinal, el dissabte dia 18 de 10 a 2, sobre els olis essencials. La Mariona és una experta, jo els vaig descobrir fa un temps i els he estat utilitzant a nivell personal i amb els nens, amb els meus fills. M'ha funcionat superbé i amb una conversa amb la Mariona va començar a animar també a utilitzar-ho en les classes de ioga amb els grups i la veritat és que és increïble, Mariona? Com és que funcionen el poder aquest dels olis, no? Tan profund. Bé, els olis, a part de que venen de la naturalesa i no hi ha cap component sintètic, la naturalesa ens porta sempre a una homeostasi, no? Un equilibri natural. I bàsicament també perquè estem utilitzant els olis essencials, en aquest cas que tu dius, a nivell aromàtic, a nivell de difusió i d'inhalació, i ens impacta directament en el sistema límbic, en el sistema nerviós, on hi ha la memòria, on hi ha les emocions, i això tu com a psicòloga ens ho podràs explicar molt bé també. I bé, per això també jo ho estic aplicant, no només a nivell personal, sinó a les classes de ioga, i per això t'ho proposava, no? De que podíem compartir-ho de manera molt natural, molt senzilla, amb la teva gent, no? La veritat és que molt sorpresa i penso que compartir aquest poder dels olis a la gent en general que tingui aquest recurs pot ser molt útil. Què tens pensat de fer el curs? Com ho tens pensat de presentar? Mira, un taller que podríem dir-li d'introducció, una petita part serà teòrica, però a mi m'agrada que sigui sempre vivencial, perquè és en l'experiència viva, no?, en la que podem percebre què succeeix i després ja entrar a la raó. Llavors, jo explicaré primer una miqueta una introducció de què és un oli essencial, de quines 3 maneres més tradicionals les podem fer servir, i després entrarem a casos pràctics, no? En com utilitzar, si necessito relaxar-me, si necessito activar la meva ment per concentrar-me, per estudiar, per tenir un bon dematí de feina, o coses més concretes, de dir, mira, necessito cuidar-me la pell i vull fer-ho ja sense tòxics i vull cuidar la meva família des d'una altra manera, no? Des d'una altra manera de concebre, inclús que pugui aprendre a fer-me jo les meves pròpies mescles, no? Veurem alguns olis essencials bàsics, no? La llimona, l'espígol, el romaní, però llavors també us parlaré de sinèrgies, que són suma d'olis essencials, que hi ha una gran investigació darrere de persones científiques que ja estan veient com quan s'inhala la menta impacta una part del cervell, quan inhalem un cítric què succeeix perquè es genera un procés ansiolític suau o un regulador hormonal. I aquí ja hi ha moltíssima gent anterior a jo que té aquest estudi, que té aquest aprenentatge que ja està testat i que jo us ho compartiré simplement d'aquesta manera. Que interessant, Mariona. Molt bé. Tinc moltes ganes de trobar-nos, de fer aquest curs. Crec que serà molt xulo. I encara queden algunes places disponibles. Si algú té ganes al sentir-nos apuntar-s'hi, doncs que contacti amb Aura Ioga. I moltes ganes de tenir-te per aquí de nou. Sí, jo inspiraria, encara que el context és Aura Ioga, i sí que és veritat que donarem tips vinculats en el ioga, inspiraria que qualsevol persona que tingui ganes de conèixer una mica més, encara que conegui una mica els olis essencials, perquè donaré una base que pot donar molta tranquil·litat, perquè avui en dia veiem molts tips a Instagram, a les redes socials, en el que no acabem d'estar segurs, de què és el que puc fer servir, de quina manera, les dilucions, si tenim nens petits, gent gran, animals. Està dirigit a tothom, encara que ho fem en el teu centre especialitzat. Sí, de fet, molta gent que està apuntada no és practicant de ioga, vull dir que és un públic també molt divers i també això és molt bonic. Molt bé, Mariona, doncs perfecte, ens veiem molt aviat. Ens veiem en pocs dies. Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fins ara. Fins ara.